S'ha dit repetidament que el doctor Badia és mestre de mestres. I ara, aquí, en tenim una prova. Tot seguit tindran la paraula tres mestres de la lingüística catalana que van ser deixebles del doctor Badia i van treballar i investigar al seu costat a la Universitat de Barcelona i a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, el doctor Joan Beny, el doctor Joaquim Rafel i el doctor Joan Martí Castell. A Joan Beny li va dirigir la tesi doctoral el doctor Badia. El director de la tesi doctoral de Joaquim Rafel va ser el doctor Badia i a Joan Martí qui li va dirigir la tesi? El doctor Badia. A tots tres el doctor Badia els va dirigir la tesi. I avui tots tres ens parlaran de l'estret lligam del doctor Badia amb l'Institut d'Estudis Catalans, institució amb la qual Badia ja mantenia relació amb la clandestinitat de la mà del senyor Aramon i Serra, i que el 1977 va passar a ser-ne membre numerari de la secció filològica. I després, com sabem, va ser president del 1989 al 1995 de la secció filològica, un president molt actiu i renovador. I precisament d'això, de les activitats de Badia i del seu caràcter renovador, ens en parlarà en primer lloc Joan Martí Castell, catedràtic emèrit de la Universitat Rovira i Virgili, de la qual va ser el primer rector. Joan Martí va ingressar a l'Institut d'Estudis Catalans com a historiador de la llengua i sociolingüística el 1992 i va ser president de la secció filològica del 2002 al 2010, a més de ser president més endavant de la Comissió de Lexicografia, entre altres càrrecs. Escoltem, doncs, Joan Martí. Endavant. Moltes gràcies, doctor Rodríguez. Badia, abans d'ésser elegit membre de l'Institut, ja hi havia tingut relacions estretes i freqüents i estava al corrent de les feines que s'hi feien, sobretot en el si de la secció filològica. Al voltant de l'Institut es crearen els estudis universitaris, on Badia assistia amb assiduïtat. Visitava sovint la seu clandestina que l'Institut tenia a la Gran Via 600 de Barcelona. Quan l'any 1946 es fundà la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut, Badia fou nomenat vicesecretari de l'àrea Llengua i Literatura, on impulsà ja un esperit obert amb la impartició de conferències sobre temes de gran actualitat o poc o mal estudiats. L'any 1968 ingressà a l'Institut com a lingüista i gramàtic adscrit a la secció filològica en qualitat de membre adjunt. Al cap de 9 anys, el 1977, n'esdevingué membre numerari. Es lliurà una labor intensa des del vessant científic, però no considerà marginal tot allò que afectava l'organització interna i el funcionament estructural. Era tan conscient que si havien de prioritzar treballs concrets en l'estudi de la llengua, com que havien de canviar-hi alguns aspectes de l'organigrama de la corporació. L'activitat de la secció filològica era poca i desigual perquè estatutàriament solament podia haver-hi 7 membres en cada secció. Badia reivindicar l'augment substancial dels recursos humans. Un objectiu general que dugué a bon port fou la posada al dia de la gramàtica i el diccionari de Pompeu Fabra. No pretenia cap reforma, però s'adonava que l'ús social del català sovint anava per vies independents de la preceptiva i que la irrupció abassegadora dels mitjans de comunicació, escrits, orals i audiovisuals, així com la introducció de l'ensenyament del català a l'escola, obligaven a oferir les eines que els comunicadors i els professors necessitaven per a l'expansió d'un català sòlid, no fragmentat i genuí. Aquest neguit conduí a l'expansió de la recuperació i la refundació de vegades de determinades
institucions dins l'Institut d'Estudis Catalans, com per exemple, en primer lloc, les oficines lexicogràfiques que es refundaren l'any 1969, a la reactivació de l'Oficina de Gramàtica i més tard a la instauració del TERCAT. Badia volia que la secció filològica fos amatent als avenços científics a fi d'examinar-los críticament i d'assumir aquells que cregués imprescindibles. Una determinació que era complexa en els anys 70 i 80 del segle passat, perquè en allò que afecta la normativa, la societat catalanoparlant era crítica i fins i tot hostil a segons quines posicions. La voluntat de canvi en aquesta línia ha permès que l'Institut avui tingui com a obres institucionals i no personals el Diccionari de la Llengua Catalana 1995 i la Gramàtica de la Llengua Catalana 2016. Una altra necessitat imperiosa que per a Badia fou imprescindible era obrir portes enfora la secció filològica amb la projecció nacional, estatal i internacional. L'any 1968 s'estava treballant en la constitució de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes des de l'àmbit de Llengua i Literatura de la filial Societat Catalana d'Estudis Històrics de què, com he dit, Badia fou vicesecretari. L'associació es feu realitat l'any 1973 a Cambridge i Badia en fou el primer president. El 22 de maig de 1975 s'inaugurà a la Universitat de la Sorbona el Centre d'Estudis Catalans, de què fou també president i que encara avui continua fent una tasca excel·lent en la difusió de la recerca en catalanística. Aprofitar els mandats com a rector de la Universitat de Barcelona per establir-hi ponts de col·laboració. L'any 1984, Enric Casasses i Simó, president aleshores de l'Institut, i Badia, rector de la Universitat, signaren un conveni per a l'elaboració d'un diccionari del català contemporani avui ja enllestit. Vull remarcar que l'objectiu comportà l'inici de la profunda modernització en l'establiment d'una estructura informàtica important que no ha deixat de créixer fins avui. Seguiren aquesta iniciativa tota una sèrie d'altres col·laboracions amb la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra. La represa, per exemple, del projecte del Glossarium Mediae Latinitatis Catalonia l'any 1988. El mateix 1988 s'inicià Patronímica Romànica, sota la direcció del mateix Badia, que suposà ara el renovellament de l'oficina d'onomàstica. Abans he parlat de les oficines lexicogràfiques i de la de gramàtica, també per l'empenta del doctor Badia. L'any següent, el 1989, s'endegà l'Observatori de Neologia i el projecte de l'edició de l'Atlas Lingüístic del Domini Català, avui ja conclosa. Reclamar una atenció especial a l'àmbit de publicacions, tot donant ell mateix exemple amb els més de 50 treballs que té editats per l'Institut. Entenia que els resultats de la recerca havien de divulgar-se i que les obres publicades eren l'índex més fefaent de la importància de l'Institut. Altrament, amb les publicacions, el català es manifestava al món com un idioma amb recursos en tots els registres i que no suposava cap obstacle en la redacció de llibres i articles d'especialitat. Al mateix temps, les obres de l'Institut consolidaven una terminologia per a tots els camps del coneixement. Des de la perspectiva d'organització interna, l'any 1976, a ser president de l'Institut Josep Alsina i Bofill, començà a debatre-s'hi la necessitat d'ampliar el nombre de membres numeraris. Ja he dit abans que els estatuts establien un màxim, fundacionals, un màxim de 7 membres per secció. Badia s'alinear amb els qui defensaven el canvi, l'augment de nombre. L'any 1988, el ple de l'Institut, que presidia aleshores Emili Giral i Reventós, nomenà una comissió per a la reforma general dels estatuts. Badia, juntament amb Joan Bastardes, hi representà la secció filològica.
en sortirien uns estatuts nous. Badia hi feu, entre d'altres, les aportacions que vull subratllar següents. A. Creació de delegacions fora de Barcelona. B. Declaració explícita que l'Institut era l'única autoritat per a fer el seguiment de la llengua catalana i establir-ne la normativa. C. Augment a 15 membres en lloc de 7 per a cada secció. D. Eliminació del caràcter vitalici dels presidents de les seccions. E. Inclusió en el Consell Permanent de la representació de les seccions a través de llurs presidents. Totes aquestes propostes li foren acceptades i foren aprovades. Badia intervingué decisivament, doncs, en el que podem anomenar l'entrada a l'època contemporània de l'Institut d'Estudis Catalans i de la secció filològica. Dos, aportacions emblemàtiques d'Antoni Maria Badia i Margarit a la secció filològica. No puc aturar-me, com caldria fer en justícia, en tot allò que Badia feu en favor de la secció, per la qual cosa he decidit destacar solament tres iniciatives significatives que responen a les seves preocupacions principals. 2.1. L'elaboració de la proposta per a un estàndard oral. Entre les novetats de finals del segle XX en l'estudi de les llengües, per a Badia, una ineludible fou l'atenció a l'oralitat i, de manera molt específica, a la possibilitat de diferenciar-ne objectivament els registres que es classifiquen en la divisió general de formal i no formal. Entra, doncs, Badia en la perspectiva de la pragmàtica pel que fa a la codificació lingüística. A partir d'aquesta concepció completa de la llengua, permetia establir-ne la normativa amb més precisió, tot posant de relleu la qüestió de l'adequació en la producció lingüística. Va empènyer perquè la secció filològica, mitjançant unes comissions ad hoc, es lliurés a fons en la tasca d'elaborar les propostes per a un estàndard oral. L'any 2001 aparegueren la de fonètica i la de morfologia en gran acceptació social. Avui la secció filològica ja té enllestida la de lèxic. 2.2. Les sortides anuals de la secció filològica fora de Barcelona. A Badia l'amoïnava que Barcelona fos considerada la seu de l'Institut, que exerceix un centralisme respecte a la resta dels països catalans. Considerava, a més, que no era així, però entenia que la capitalitat a Catalunya no havia de suposar ni prepotència ni insolidaritat. En aquesta direcció es proposà d'acostar la secció filològica a tot el domini de la llengua catalana, físicament. En el segon any del seu primer mandat, és a dir, 1991, s'iniciaren les sortides regulars anuals de la secció filològica fora del Cap i Casal. D'acord amb la concepció que en tingué, no es tractava simplement de visitar aquest o aquest altre lloc, sinó de fer-ho amb la formalitat establerta que implicava les relacions amb les autoritats de cada contrada, la realització d'una reunió ordinària del ple de la secció filològica i unes jornades acadèmiques obertes a tothom sobre temes de llengua i literatura a què estudiosos locals, juntament amb algun membre de la secció, presentaven treballs de recerca o d'anàlisi i descripció. L'objectiu era que la secció filològica pogués aprendre aspectes literaris i lingüístics dels llocs visitats i ensems i recíprocament que hi fes conèixer les tasques que es desenvolupaven a l'Institut. Badia anar més lluny. Vistos els resultats positius, considerà que era bo que se'n publiquessin les actes des de la secció filològica. A partir de la segona sortida, així ho hem fet. És el millor testimoni de la trobada cordial. Les edicions constitueixen una col·lecció especialment entranyable d'una trentena de llibres a dia d'avui. 2.3. La represa d'estudis romànics. Tothom que hagi conegut Badia sap quina estimació fraternal tenia per la Romània. Parlava de la Romània amica.
L'Institut havia tingut durant 40 anys, de 1947 a 1987, una publicació que el presentava especialment al món romànic com una institució de prestigi, la revista Estudis Romànics, que fundà Ramon Aramon, sota la direcció del qual ha arribat al volum 21. Tenint en compte la trajectòria de Badia, era molt difícil que quedés morta definitivament. L'any 2000, amb el volum 22, sota la seva direcció, s'inicià la segona època. La idea de Badia ha estat molt fèrtil per a l'expansió del coneixement de la secció filològica i de l'Institut mateix arreu del món i per les contribucions d'estudiosos estrangers. Avui, amb la codirecció de Joan Meny i José Enrique Gargallo, la revista continua sent una mostra exemplar d'una tradició que s'anà renovellant i que atorga a l'Institut i a la secció filològica un crèdit singular. 3. En defensa de la secció filològica i de les seves funcions, autocrítica i reivindicació. Badia fou estrictament fidel i lleial a l'Institut. Complia amb la disciplina professional que el caracteritzava en totes i cadascuna de les seves obligacions. Aquest compromís institucional el demostrà de manera peculiar en els 6 anys en què estigué al front de la secció, 1989-1995, i, per tant, en què alhora fou vocal del Consell Permanent de l'Institut. En el terreny de la gestió, tenia també el seu geni, que no li restava gens de bonhomia. Cito una mostra. En ocasió d'haver estat aprovada el dia 24 d'abril de 1991 per unanimitat del Parlament de Catalunya la llei sobre l'autoritat lingüística de l'Institut, Badia, president aleshores de la secció, s'apressà a preparar el terreny per tal de poder exercir-la, aquesta autoritat, amb dignitat i, doncs, amb els mínims indispensables. Arribats al mes de febrer de 1992, l'Institut no havia aprovat encara el pressupost. Aleshores n'era president Emili Giralt. Badia sabia oficiosament que les propostes de reorganització de la secció no serien ateses. En una carta que li adreçà el president Giralt el 24 de febrer de 1992, es queixa Badia amb contundència. Cito. La secció filològica, en la seva reunió regular d'avui, ha acordat manifestar-vos, senyor president, que considera injust i ofensiu el silenci observat en el decurs de tan llarga espera i no menys injust i ofensiu el desenllaç que ja sembla inevitable. La secció filològica us presenta la seva queixa amarga. Us vol fer constar tant la seva indignació pel tracte de què ha estat objecte com la seva voluntat de dur a la pràctica les actuacions a què l'obliga l'execució de la llei pomposament aprovada aviat farà un any pel Parlament de Catalunya. Fins aquí la citació. En una entrevista que li feu Rosa Maria Pinyol per a La Vanguardia, publicada el 7 de juliol de 1995, en ocasió justament doncs, del final del segon mandat de la secció filològica, li comenta Pinyol, tradueixo al català perquè aleshores La Vanguardia només sortia en castellà. Li diu, imprimir des de l'inici del mandat, 1989, una especial seriositat i disciplina en el funcionament de la secció filològica. Badia li respon, d'antuvi es comentava molt el control estricte de l'ordre del dia i de les reunions en què s'ajustava, quasi cronometrava, el temps exacte per a cada punt. Però em penso que ha estat molt fèrtil per a l'expansió del coneixement de la secció filològica i de l'Institut arreu del món i per les contribucions d'estudiosos estrangers. Diu, d'antuvi es comentava molt el control, li contesta Badia, de l'hora del dia i de l'ajustament a temps exacte per cada punt. Però em penso que ha estat un dels secrets de l'èxit del nostre funcionament perquè ha evitat les digressions inútils. Badia, doncs, marcar també un estil. No estalviava l'autocrítica. En un document mecanografiat que es guarda a l'arxiu, dirigit a tots els membres de la secció que redactà el 24 de maig del 87,
es lamenta en els termes següents. Hem de reconèixer que hem fet el sort davant plantejaments que d'entrada no eren per a llançar el cove. Es refereix a les jornades sobre la llengua normativa que organitza la Universitat de Barcelona en 3 edicions. El silenci, diu Badia, de l'Institut podria ser interpretat com un cert menyspreu olímpic envers qui ni és digne d'una resposta per part nostra. I arriba a ser molt dur. Diu, estranyament, l'Institut, que d'una manera tan brillant resolgué la qüestió gramatical, amaga el cap sota les ales davant els problemes durs i llurs possibles solucions i no en controla l'orientació ni la gestió. L'Institut no ha estat a l'altura de les circumstàncies. Ha defraudat les esperances de molts. La societat espera de l'Institut. Fins i tot n'esperen aquells qui en parlen amb un cert despit. Vaig acabant. En aquest mateix document, en la perspectiva de valorar quin paper ha de jugar la secció filològica pel que fa a la codificació del català, mostra una posició clara i rotunda. Diu, hom continua reconeixent l'Institut que té un paper de direcció en els afers de la llengua, en els quals ha d'ésser l'únic àrbitre en poder decisori. El paper que després de tot li confereix el dictat fundacional de 1907. L'Institut, continua, és l'organisme per excel·lència, l'únic, referent a la llengua catalana. Acabo de veritat, en una nota llarga que, sent jo president de la secció filològica, tingué l'amabilitat i generositat d'enviar-me, es referma en allò que per a ell fou sempre substancial i indiscussible. Diu, considera repetit així tot el que deia sobre la necessitat que la normativa lingüística de qualsevol llengua sigui l'obra d'un sol organisme. L'Institut ha estat, és i ha de continuar sent el fautor i l'autor de la normativa ortogràfica, gramatical i lexicogràfica de la llengua catalana i l'orientador i el responsable de la seva normalització per la història de prop d'un segle, per la solvència científica, per la qualitat de la tasca realitzada i per l'autoritat que sempre tothom li ha reconegut. La normativa de qualsevol llengua, torna a dir ell, ha d'ésser feta per un sol ens, aquell que en té la responsabilitat. Així ho exigeix, continua, per al català, la unitat de la llengua, que tothom reconeix i proclama. Lògicament, la unitat lingüística exigeix una normativa única, que és la que emana de l'Institut d'Estudis Catalans. Paraules a lliçó de roses del mestre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Martí, per aquesta exposició panoràmica sobre la modernització i la reactivació de la secció filològica que va dur a terme el doctor Badia. Doncs tot seguit, el dialectòleg Joan Beny, catedràtic emèrit de la Universitat de Barcelona, membre de l'Institut d'Estudis Catalans des de 1978 i director i codirector d'importants projectes de la secció filològica, com ara els 9 volums de l'Atlas Lingüístic del Domini Català, ens parlarà de la reactivació de la prestigiosa revista Estudis Romànics, que codirigí amb el doctor Badia i ara dirigeix ell. Endavant, Joan Beny. Moltes gràcies, Emma. Algú pot preguntar-se per l'origen del títol de la revista Estudis Romànics en relació al determinant romànics i interpretar-lo com un eufemisme, un subterfugi per tal d'evitar catalans que, en una època de repressió i prohibicions relatives a la llengua i cultura nostres, s'exposava a la desaprovació per la censura. Però no, no va per aquí la resposta. I per entendre'n l'origen cal fer una mica d'història. El seu fundador, Ramon Aramon i Serra, a qui devem la salvació i continuïtat de l'Institut, havia ampliat estudis de filologia a les universitats alemanyes de Leipzig i Berlín i, sens dubte, coneixia revistes on el concepte romànic era present. Revue de langue romane, Romania, Zeitschrift für romanische Philologie, Vox Romanica, Romanische Forschungen, Studi Romanzi, Archivum Romanicum, Volkstum und Kultur der Romanen,
Revistes, totes elles, que van aparèixer en la segona meitat del segle XIX i primera del segle XX. D'altra banda, a casa nostra, des del segle XIX, eren notables les manifestacions filològiques que tenien en compte altres llengües romàniques. Aspecte aquest poc freqüent, cal subratllar-ho, a la resta de l'estat espanyol. En la part més filològica és significatiu el cas de Mireia Fontanals, que fa estudis a París i va contribuir a les recerques sobre els poetes provençals, alguns catalans. I, traslladant-nos a la dimensió més lingüística, el mallorquí Tomàs Fortesa és autor d'una gramàtica catalana que pren per a model la Grammaire de langue romane, versió francesa de l'obra de Friedrich Dietz, que va esdevenir la primera gramàtica històrica de la llengua catalana. Valari Jovany, autor dels Orígenes Històricos de Catalunya, a més de ser l'introductor dels estudis d'onomàstica al nostre país, es converteix en el primer estudiós a l'estat del retoromànic. La línia de recerca de l'onomàstica la va reprendre a Casa Coberta, que s'havia format a Montpeller, amb els professors Millarder i Gramont, i a Suïssa amb Llut i Jàberg. Però va ser Antoni Alcover qui va iniciar una obertura clara i altament fructuosa cap a la filologia romànica que es cultivava fora de l'espai català, especialment a Alemanya. Tenia ben present que aquesta disciplina havia nascut en aquell país i que havia de conèixer la bibliografia respectiva, així com personalment els seus representants més conspicus. En el seu butlletí, la primera revista de filologia de l'estat espanyol, relata les seves visites a Gauchat, Llull, Gilleron, en qui fa un àpat, l'Abbé Rousselot, del qual visita el laboratori, Morf, Todesco, Pressini, Mistral. Explica els seus viatges científics, com el de Hadwiger a València i Mallorca, dona compte dels contactes epistolars amb Rufino José Cuervo, d'obres transcendents com el Glossaire de Patois de la Suisse Romande, de la seva relació amb Guarneri o Bartoli, Max Leopold Wagner, Mogel Fassió, Merlo, Spitzer. A tal fi, als seus 40 anys aprèn l'alemany i emprèn un viatge d'estudis a Alemanya i altres països europeus, Suïssa, França, on la disciplina coneixia un conreu brillant. Estableix contacte amb les màximes figures del moment de la filologia, especialment amb Schedel, que tindria un paper primordial en el futur del català, com és ara la fundació de l'Institut de la Llengua Catalana, futur Institut d'Estudis Catalans i la institució d'unes beques d'ampliació d'estudis a Alemanya. A més, Alcover, que havia organitzat el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, amb participació estrangera, Schedel, Sarrián, Vinagres Pidal, que va contribuir a la internacionalització del català, integra en la realització del seu diccionari el ciutadà francès de Borja Moll, que completa la seva formació lingüística familiaritzant-se amb l'alemany fins a escriure una gramàtica, relacionant-se amb romanistes com Mayer Lübke, del qual rep lliçons a casa sobre la tècnica lexicogràfica per a la redacció dels articles del diccionari. Redacta un suplement català al Romanisches Etymologisches Wörterbuch, tradueix al castellà el llibre de Grangen sobre el llatí vulgar. Per si fos poc, Fabra, codificador de la nostra llengua, que va analitzar l'obra de Mayer Lübke, es fa ressò dels continguts de les obres de Saussure, Jespersen, l'Escola de Fraga, i en qüestions gramaticals de les aportacions de Passy, Nigob, Gramont. A prop de la Guerra Civil, Coromines completa la seva formació filològica a França amb el mestratge de Gramont en temes de fonètica i sobretot del suís Jacob Llut en la recerca de la lexicografia històrica. Centrant-nos en la nostra revista, Ramon Aramon i Serra va ser el fundador i director durant 40 anys, on brilla la col·laboració de primeres figures de la romanística, Ebbesen, Johannes Hubschmid, Wartburg, Krüger, Malkiel, Holz, Harry Meyer,
ofereix una orientació predominantment filològica, en temàtica referent a la literatura medieval i la Renaixença. Les llengües instrumentals són l'alemany i, entre les llengües romàniques, el català, el castellà, el francès i l'italià, que també són les llengües d'estudi, a més de la dimensió temàtica de caràcter romànic. En suma, una revista que sorgida en una època anormal per a la cultura catalana, com deia Badia, tenia les característiques d'una revista normal que va atènyer cotes de prestigi internacional. Després de 13 anys de parèntesi, la secció filològica es planteja la necessitat de reprendre la continuïtat de la revista. Sota la presidència de Joan Argenter, que promou l'iniciativa, la secció dedica diverses sessions sobre la conveniència o no d'aquesta represa. S'expressen dubtes basats en el cúmul d'activitats que recauen sobre els membres de la secció filològica relatives a la normativa i els programes de recerca, la decadència dels estudis de diacronia o la tendència a concentrar l'interès de la recerca sobre llengües concretes. Al final, Badia n'assumeix la responsabilitat. Cal dir que, analitzant el seu historial acadèmic i científic, era la persona més adequada. Professor de Lingüística Romànica a la Universitat de Barcelona, a més de convidar-nos a conèixer l'alemany, llengua que omplia una bibliografia important de la matèria, ens va induir a estudiar els problemes de la nostra llengua des d'una òptica romànica, de veure què passava en les altres llengües de la mateixa família. La seva primera activitat investigadora va ser sobre l'aragonès, on va adquirir i consolidar la tècnica de l'enquesta dialectal. Desitjós d'estar al dia dels progressos de la fonètica experimental, treballa amb la Cerda, com ha estat explicat anteriorment, de Coimbra, i amb Eugen Dietz, de Zúric. Organitza el 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica, on el català és objecte d'atenció central. Hi assisteixen nombrosos romanistes estrangers, Warburg, Gardet, Van Enen, Carnoy, Tovar, Bottiglioni, Reinfelder, amb els quals estableix contactes personals i científics. Molts d'ells són convidats a àpats familiars a casa seva. Contactes que s'allargaran i seran productius per al català, com l'organització del col·loqui sobre la lingüística catalana celebrat en francès a Estrasburg a instàncies de Georges Straca. Aquesta projecció exterior es manifesta també amb la participació en els òrgans directius de la Societat de Lingüística Romana, de la qual serà nomenat vicepresident i després president. Gelós de fomentar la catalanofília a l'estranger, funda l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, que havia tingut el seu germen a Estrasburg, amb nombrosos afiliats que fan porosa la comunicació dels investigadors del país amb els de fora del domini. Per a la represa d'estudis romànics, Badia s'acompanya d'un equip de col·laboradors, Josep Massot, José Enrique Gargallo, Reina Bastardes, jo mateix, que després esdevindria codirector per, a la mort de Badia, assumir-ne la plena responsabilitat compartida amb José Enrique Gargallo. És coneguda l'experiència romànica dels nous directors. Jo mateix vaig ser professor de Lingüística Romànica. Soc actualment president del projecte europeu Atlas Linguistic Roman. I José Enrique Gargallo, professor també de Lingüística Romànica, profund coneixedor de les llengües neollatines, director de diversos projectes paramiològics de l'àmbit romànic, autor Reina Bastardes d'un manual de lingüística romànica, estudiós d'àrees frontereres, a més de sostenir continuades relacions amb romanistes d'arreu del món, especialment de les noves generacions. Badia, doncs, agafa les regnes d'estudis romànics després de 13 anys de parèntesi i, tot i mantenint-ne els seus principis bàsics, li dona una altra fesomia.
amb alguns canvis importants. Com a llengües instrumentals, el català, castellà, francès i italià s'afegeix l'occità, així com el gallec i el portuguès, i només en casos excepcionals s'admet l'alemany i l'anglès. S'entén que els romanistes coneixen les llengües romàniques més importants. En l'aspecte literari, l'àmbit d'estudi s'estén a la literatura moderna i contemporània. Es limita el nombre d'articles miscel·lanis i de recensions. Es fixa l'extensió dels articles i també de les miscel·lànies. Aquestes constitueixen una nova secció on tenen cabuda contribucions de tema vari de menys extensió que els articles, que van d'una nova etimologia a l'exposició de nous mètodes d'investigació. Els llibres d'un cert interès, però que no es presten a una ressenya, entren dins la secció de llibres rebuts, mentre que la crònica, encara a Badia, recull els actes que reflecteixen les activitats entorn de la llengua i la literatura al llarg de cada any, jornades d'estudis, homenatges, premis, presentació de llibres, etc. Perquè la revista compleixi les normes per esdevenir de nivell A, s'afegeixen la capçalera biogràfica i la data de rebuda i acceptació dels articles. El nombre de bases de dades que inclouen estudis romànics va passar de 3 a un nombre altíssim al cap d'una dècada. Durant el mandat de Badia s'ha comptat per a la gestió i coordinació de la revista amb Emma de Porrata, Bernat Oliver, Rafael Fiol, Fàtima Duarte i Gemma Boada, que des de 2009 du a terme una feina exemplar. Posteriorment, a la direcció de la revista per Badia s'ha renovat el Consell de Redacció, s'ha ampliat a 10 anys el mandat del Consell Científic, s'ha intentat equilibrar les col·laboracions de llengua i de literatura i s'encoratja els romanistes a enviar articles miscel·lanis sobre projectes en curs, propostes etimològiques, etc. La recepció per part dels investigadors ha estat excel·lent. Ens ajuden a continuar amb entusiasme i rigor les opinions elogioses rebudes del món científic. Ana Cano, d'Oviedo, David Prieto, de Múrcia, Eva Bixi, de Nancy, Mateo Rigoira, de Torí, que el qualifica la revista de Ottimo Lavoro, Russian Academy of Science Library, de Sant Petersburg, Sergio Fernández de León, José Antonio Pascual, de la Real Academia Espanyola, Xavier Laborda, de Barcelona, Hans Goebel, de Salzburg, Michel Contini, de Grenoble, Xavier Lavier, de Tolosa, de Llenguadoc, com Taupiac, i Giovanni Ruffini, de Palermo. Una mostra del ressò de la revista és el nombre de textos consultats, que des de 79.794 de l'any 2014 s'eleva als 170.924 del 2018. No voldria cloure aquest homenatge a Badia sense una referència a una altra de les seves activitats dins l'Institut, al qual s'ha al·ludit breument, però que no s'ha subratllat al llarg d'aquesta jornada. Em refereixo a la seva activa participació en la proposta per un estàndard oral de la llengua catalana, que es va ocupar de la fonètica i la morfologia, però que ell, defensor de la varietat oral en els mitjans de comunicació, va promoure i activar en el camp del lèxic i que va desviar a la meva responsabilitat en la col·laboració de col·legues de la secció filològica. La finalitat del projecte és recollir els mots comuns a dos o més dialectes, àmbit general, amb els seus equivalents d'àrea reduïda, àmbit restringit, que estiguin a disposició dels mitjans de comunicació de cara a, després de sotmetre'ls a uns criteris selectius, vigència, d'ús, prestigi, etc., fomentar el seu ús en els media i, si cal, traspassar-los a l'escola, amb el seu equivalent general tot indicant-ne quan convingui el caràcter normal d'ús i el grau més o menys gran de formalitat dels mots. Es visualitza la gran unitat de la llengua,
un 92% d'unitats generals, enfront dels elements diatòpics propis d'un dialecte, reduïts a un 8%. Un apartat especial dedicat a l'algarès resulta altament pedagògic per als usuaris del dialecte. Sabran que morendo s'escriu molendo i que el seu equivalent general és asa o burro. Una aposta per salvaguardar una part de la llengua històrica i aixecar un pont amb la llengua estàndard, un guionet entre col·loquialitat i llengua mediàtica. Un projecte col·lectiu en l'elaboració del qual van participar membres de la secció filològica i assessors de tota l'àrea idiomàtica i que ha estat ben rebut pels professionals de la llengua. Badia, doncs, el seu ampli haver a favor de la secció filològica i de la llengua ha afegit la direcció d'estudis romànics que, amb esperit renovador, ha portat la revista a cotes molt altes entre les millors revistes de la Romània, un nivell que nosaltres maldarem per mantenir. Gràcies. Moltes gràcies, Joan Beny, per aquest repàs de l'origen, la història, la descripció i la recepció d'Estudis Romànics, revista fundada per a Ramon i Serra en una època, com heu dit, anormal, però tractant-se d'una revista amb característiques normals. I gràcies per mostrar-nos el paper fonamental que hi va tenir el doctor Badia i els seus col·laboradors. I ara és el torn per parlar-nos del Diccionari de la Llengua Catalana de Joaquim Rafel, catedràtic emèrit de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 1984, del qual ha estat secretari general. Joaquim Rafel és el director del Diccionari del Català Contemporani i del Corpus Textual Informatitzat de la Llengua Catalana, i des de 1999 és el director de les oficines lexicogràfiques. Escoltem-lo, doncs. Moltes gràcies. Bé, una de les realitzacions de més transcendència de la secció filològica durant la presidència d'Antoni Maria Badia fou indubtablement l'elaboració i la publicació del Diccionari de la Llengua Catalana, conegut com a Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i abreujadament DIEC. Hem de recordar que fins passats més de 60 anys des de la seva creació, la secció filològica no va aconseguir complir amb una de les missions establertes ja en el dictamen Acord d'Ampliació de l'Institut d'Estudis Catalans aprovat per la Diputació Provincial de Barcelona el dia 14 de febrer de 1911. Com ja s'ha dit moltes vegades, o s'ha recordat moltes vegades, aquest document especifica en l'article segon que la missió de la secció filològica o institut filològic serà estudiar científicament la nostra llengua, inventariar el seu lèxic, fer-ne el diccionari i fomentar el seu ús i imperi dins i fora de la nostra terra. En aquest mateix article s'especifica que els acords de caràcter normatiu hauran d'ésser presos conjuntament amb les altres seccions de l'Institut. Amb això, per bé que el compliment d'aquesta missió s'atribueix a la secció filològica, la presa dels acords definitius és responsabilitat del conjunt de l'Institut. Podríem entrar, i no podem fer-ho aquí, en el comentari de les raons o els factors que van condicionar que després de tants anys l'Institut no hagués publicat el seu diccionari, és a dir, no hagués complert la seva missió fonamental. Passo sobre això perquè tenim el temps molt controlat. I passo directament al principi dels anys 80, que és quan jo vaig ingressar a l'Institut. En aquell moment, a les reunions de la secció filològica assistien com a màxim 6 persones. Ens hem de situar en aquell moment. Eren Pere Buigues, que n'era el president, Ramon Aramon, que n'era el secretari, Joan Bastardes, Jordi Carbonell, Joan Beny i jo mateix. Antoni Maria Badia, que també n'era membre, no assistí
a les reunions fins que deixà d'ésser rector de la Universitat de Barcelona l'any 1986. És a dir, va estar 8 anys sense assistir a les reunions de la secció filològica. D'altra banda, Francesc de Borja Moll feia temps que no assistia a les reunions per motius de salut i Joan Coromines, que també era membre, estava allunyat de l'institut, sembla que per motius personals. La secció filològica no havia fet cap pla per complir l'objectiu d'elaborar i publicar el Diccionari Normatiu Institucional. Hi havia el Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra, al qual la secció atorgava caràcter normatiu, però tenia més de 50 anys. Havia estat publicat com un diccionari d'autor i les seves edicions estaven sota el control d'una editorial privada. Mentrestant, des de 1962, la secció havia anat aprovant una sèrie més aviat reduïda de mots nous que en aquells anys divulgava per diversos mitjans semiclandestins. L'any 1966, com és també conegut per molts, no?, es publicà la quarta edició del Diccionari Fabra, corregida i augmentada a càrrec de Josep Miracle. I en edicions posteriors, mitjançant un acord amb l'editor, s'incorporà al diccionari un apèndix amb les innovacions que la secció filològica havia anat aprovant. Durant els anys 80, l'activitat lexicogràfica de la secció filològica consistia en la discussió de propostes d'incorporació de noves entrades o excepcions, que era una tasca més aviat lenta. Un canvi molt destacat que es produí en la història de l'Institut d'Estudis Catalans fou l'aprovació d'uns nous estatuts que foren discutits i aprovats per l'Institut l'any 1988 i aprovats i registrats oficialment per la Generalitat de Catalunya l'any 1989. Aquests estatuts, entre molts altres aspectes, ampliaren el nombre de membres numeraris de cada secció, que fins aleshores estava limitat a 7, com abans ja el Joan Martí ja hi ha fet referència en la seva conferència. Aquest és un fet molt important que alterà profundament la vida de l'Institut en general, de l'Institut en general i la de la secció filològica en particular, fins al punt que el president de l'Institut, Emili Giralt, en el pròleg del Diccionari de la Llengua Catalana, publicat l'any 1995, afirma: «Avui se'ns fa evident que sense la reforma dels estatuts que l'Institut aprovà el 1988, aquest diccionari no s'hauria publicat». És el diccionari de què hem de parlar ara. A partir del moment de l'aprovació oficial dels nous estatuts, o sigui, l'aprovació oficial és del 1989, es convocaren eleccions a l'Institut i Antoni Maria Badia fou elegit president de la secció filològica. Aquell mateix any ingressaren a la secció nous membres i en els anys successius se n'anà incrementant el nombre, amb la qual cosa s'obtenia ja una cosa molt important, que és la massa crítica suficient per a la tasca immediata que s'escometé, o sigui, l'elaboració del Diccionari de la Llengua Catalana. En el moment de publicar el diccionari, la secció tenia ja 18 membres numeraris i 8 emèrits, o sigui, 26. D'acord amb els estatuts, els membres emèrits conserven tots els drets, però alliberen una plaça de numerari. Amb la presidència de Badia, a partir de 1990, la qüestió del nou diccionari passa a formar part de les reunions de l'ordre del dia de les reunions de la secció filològica. A la reunió del mes de setembre d'aquest mateix any, el president proposà la creació d'una comissió amb l'objectiu de dissenyar el nou diccionari que actualitzés un nou diccionari que actualitzés el Diccionari General de la Llengua Catalana, el de Pompeu Fabra. Els membres d'aquesta comissió foren Joan Bastardes, Maria Teresa Cabré i Joaquim Rafel.
amb la col·laboració de Victòria Alsina, tècnica de les oficines lexicogràfiques. El mateix president, o sigui, Badia, s'afegia ocasionalment a les reunions d'aquesta comissió. A la reunió del Consell Permanent de l'Institut del 17 de gener de 1991, Badia demana que el Centre d'Informàtica tingui en compte les necessitats de l'elaboració del que moltes vegades s'anomenava, dic entre cometes, el nou diccionari Fabra. La denominació del diccionari passà per moltes etapes. I a la sessió del 18 de juny de 1992 es queixa del fet que els treballs que el Centre d'Informàtica estava duent a terme per la revisió del diccionari normatiu havien estat interromputs perquè s'havia donat prioritat a la memòria de l'Institut. D'altra banda, en els informes preceptius sobre les activitats de la secció filològica presentats al ple de l'Institut als anys 89, 90 i 91, també es reflecteix que s'han posat en marxa els treballs relacionats amb el nou diccionari. S'hi fa referència, entre altres aspectes, a la preparació d'una base de dades i a la cessió per part del Servei de Tractament de Textos Catalans de la Universitat de Barcelona, amb la qual hi havia bones relacions, d'una versió informatitzada del Diccionari General de la Llengua Catalana. O sigui, ja teníem el Diccionari Fabra amb suport informàtic. Amb això, cada vegada es feia més evident la necessitat que l'Institut publiqués el seu propi diccionari, complint així el mandat originari que estableix, com hem vist, la realització del Diccionari de la Llengua com una de les seves tasques fonamentals. Sovint es debatia sobre la base de partir del Diccionari Fabra, que fins aleshores era considerat el diccionari normatiu, tot i no ésser una publicació institucional. Però sempre solien aparèixer dubtes que es reflecteixen a les actes de la secció filològica sobre aquesta possibilitat. A causa, entre altres raons, de la incertesa sobre la situació de la propietat intel·lectual de l'obra i dels drets d'edició. Ja he dit que l'edició de l'obra estava en mans d'una editorial privada, d'una empresa mercantil. Justament aquells anys estava en marxa un judici a conseqüència de la demanda per plagi que havia interposat Edassa, que era l'empresa editora del diccionari, contra la Fundació Enciclopèdia Catalana i Enciclopèdia Catalana Societat Anònima per haver incorporat el text del diccionari Fabra en les seves obres, Gran Enciclopèdia Catalana i Diccionari de la Llengua Catalana. Durant el temps que es perllongà el judici, es produïren sentències, recursos i contrasentències, que ara no és el moment de detallar. Entre altres coses, sabem, a partir de la documentació judicial, que el diccionari havia passat en un moment determinat a domini públic per negligència culposa de l'editor, que no havia inscrit en el registre l'obra en el registre de la propietat intel·lectual. Fins que les filles de Fabra, alertades per intermediaris o amics, promogueren la reversió del domini públic al seu favor. L'any 1984, quan estava ja en curs la demanda judicial a què m'acabo de referir, es donà la circumstància que la Fundació Enciclopèdia Catalana adquirí la propietat intel·lectual de l'obra de Fabra mitjançant un document de cessió signat amb les filles del lingüista a canvi de les compensacions oportunes. Amb això es produí la situació paradoxal que la part demandada per plagi en aquell judici es convertia en titular de la propietat intel·lectual de l'obra que presumptament havia plagiat. Aquesta situació fou considerada poc menys que escandalosa, sobretot tenint en compte la significació en un sector de la societat catalana de diversos responsables de la dita fundació. Aquest fet acabà provocant la intervenció de la Generalitat de Catalunya, que promogué un desenllaç sobtat i inesperat. Sense entrar en detalls, que ara no puc entrar-hi,
Només diré que el juliol de 1991 s'assigna un document notarial en virtut del qual l'Institut d'Estudis Catalans passa a detenir la propietat intel·lectual de tota l'obra de Fabra i subroga els compromisos adquirits per Erassa i per Enciclopèdia Catalana amb les filles de l'autor. Sobre aquests fets hi hagué en aquell moment una mena de pacte de silenci. N'hi ha una breu referència, inexcusable, d'altra banda, a l'acte del Consell Permanent de l'Institut celebrat els dies 4 i 5 de setembre i a l'acte del ple del dia 16 del ple de l'Institut del dia 16 de setembre. Això resolia en principi la qüestió legal, però allò que s'anomenà, cito entre cometes perquè es configura les actes, contenciós dels drets sobre el diccionari de l'Institut, segons consta les actes, això no s'acabà fins al desembre de 1995, una vegada publicat ja el diccionari de l'Institut, diccionari que ara estem comentant. La secció filològica, a partir d'aquell moment, continuava debatent sobre què havia de fer per produir el diccionari normatiu que la societat esperava. En paraules del mateix Badia, tretes de la seva introducció al diccionari, la cito literalment, la secció filològica anava donant voltes, no sé si dir els seus somnis, els seus designis o els seus temors. S'acaba la citació. Mentrestant, la necessitat de disposar d'un diccionari actualitzat es feia cada vegada més patent, fins al punt que des de la Generalitat de Catalunya, que, com he dit, havia tingut un paper destacat en l'afer de la transferència dels drets de l'obra de Fabra a l'Institut, s'instà el president de l'Institut a prendre les mesures adequades perquè es pogués disposar d'un diccionari oficial en el termini més breu possible. El president de l'Institut, al seu torn, en el curs d'una reunió del Consell Permanent, 15 d'octubre de 1992, requerí al president de la secció filològica que presentés de manera urgent un projecte per a la redacció i publicació d'un diccionari normatiu actualitzat en el termini, es va dir en aquell moment, de 2 anys. A partir d'aquell moment, els esdeveniments es precipiten. A la reunió següent del Consell Permanent de l'Institut, 29 d'octubre del 92, Badia accepta aquest repte. Badia, que era president de la filològica, oi, com ja hem dit, accepta aquest repte i demana la compareixença de Maria Teresa Cabré, la qual presenta el projecte de diccionari que s'havia discutit prèviament a la reunió de la secció filològica del dia 23 del mateix mes. En aquest projecte consta que el nou diccionari no consisteix en un simple pedaç posat al diccionari de Pompeu Fabra, encara que no se n'ha d'alterar l'estructura ni la base general. I es fa al·lusió, entre altres qüestions, a la manca de recursos i a la complexitat de l'obra. En la reunió de la secció filològica del mes següent, 13 de novembre, el president Badia havia fet incloure un punt en l'ordre del dia titulat "Funcions de la secció filològica en l'elaboració del nou diccionari de la llengua catalana". I començar ell mateix amb una llarga i documentada intervenció que justificà dient que potser no tots els membres coneixien prou bé les circumstàncies que envoltaven aquest projecte. I afegí textualment: la importància del projecte i la urgència de la seva realització, subratllades ara per la determinació del Consell Permanent d'accelerar els treballs, converteixen, diu, el nou Diccionari General de la Llengua Catalana, que era un altre dels noms que havia tingut aquest diccionari mentre se'n parlava, oi?, en un tema prioritari. Per això, a partir d'ara, el nou Diccionari General de la Llengua Catalana tindrà
en l'estructura de la secció filològica i en el desenvolupament dels seus treballs el pes i el temps que requereix. Se'n parlarà pràcticament a cada sessió, no únicament en l'espai de reports de comissions, sinó com a un dels temes d'estudi. S'acaba la citació. A continuació, feu un resum de l'activitat lexicogràfica de la secció filològica al llarg de la seva història, centrada especialment en les raons de l'existència del diccionari Fabra i fins i tot en la seva trajectòria editorial. I acabà dient que en aquell moment s'havia d'avançar, cito, cap a un diccionari que sigui una eina de treball vàlida per a l'usuari d'avui i que, alhora, empleni un buit similar al que el Diccionari General de la Llengua Catalana omplí l'any 1932. A partir d'aquell moment s'inicià un període de 3 anys d'activitat febril, tal com la qualifica Badia en la introducció de l'obra, que diu va ser una activitat febril. Febril amb B, que també podia haver estat en va, perquè gairebé era una fàbrica de diccionaris. No? A les oficines lexicogràfiques dirigides per Maria Teresa Cabré es preparaven els criteris per a l'elaboració del diccionari. Les propostes que havien de ser discutides a la comissió de lexicografia i el mateix text de l'obra. A la comissió de lexicografia, dirigida per mi durant l'execució del diccionari, es debatien aquests criteris i aquestes propostes i es preparaven per ser presentats a la secció filològica. Finalment, a les sessions plenàries de la secció es discutien aquestes propostes i es prenien les decisions definitives. A part de tractar sobre qüestions generals del diccionari, entre elles el mateix nom de l'obra, que, com ja he dit, al llarg del temps fou denominada de maneres diferents. Fins que a la sessió del 14 d'octubre de 1994, quan el diccionari estava pràcticament acabat, en un punt específic de l'ordre del dia sobre el nom del diccionari, s'acordà proposar el nom de Diccionari de la Llengua Catalana, que és el que té l'obra publicada. Badia dedicà a l'evolució dels treballs d'aquesta obra una part molt important dels informes sobre les activitats de la secció filològica que presentava preceptivament una vegada a l'any. Els informes d'aquest període es presentava al ple de l'Institut. Els informes d'aquest període corresponen als dies 25 de gener del 93, 24 d'abril del 94 i 28 d'abril del 95. Aquest darrer, no em puc estendre ara en el que deien aquests informes, oi, per raó de temps, només diré que en aquest darrer, del 95, quan el diccionari ja estava acabat i lliurat a la impremta. Només et diré que en el primer d'aquests informes Badia diu: la secció filològica fou informada el 23 d'octubre del repte que li feia el Consell Permanent, al que l'ho dit, i prengué l'acord d'assumir la tasca. El dia 13 de novembre es feu càrrec de la col·laboració que tots els seus membres haurien de prestar-hi. El 25 es reuní la Comissió de Lexicografia per a prendre mesures en aquest respecte i el 18 de desembre la secció filològica procedí a una primera distribució de treballs entre tots, la qual ha quedat confirmada a la reunió del prop passat dia 15. A partir d'ara, la preparació del nou diccionari de la llengua catalana serà tema preferent a les reunions de la secció filològica. Acaba el temps, eh? Sí, estic acabant. A part dels minuciosos informes que hi presentà el president de la secció, el ple de l'Institut inclogué el tema del diccionari a l'ordre del dia de 2 reunions més. La primera, el dia 7 de juny del 93, al cap d'uns mesos d'haver estat assumit el compromís per part de la secció filològica, i la segona, el 24 de gener del 94, quan el projecte estava ja avançat. En la primera d'aquestes reunions, en absència del president de la secció, que era l'estranger, Jordi Carbonell, aleshores secretari de la secció,
presentar la història recent del projecte de diccionari, els compromisos de la secció, etc. Salto línies perquè... I a continuació prengué la paraula Maria Teresa Cabré, que feu una exposició del projecte del nou diccionari normatiu, dels seus objectius i dels terminis de la realització. En la segona d'aquestes reunions, també Maria Teresa Cabré és la que presenta un informe sobre el desenvolupament dels treballs del diccionari, en el qual resumia el paper que jugaven les diferents parts implicades en la realització de l'obra i es referia a alguns entrebancs i retards en algunes tasques. Salto unes línies. A més, Teresa Cabré comparegué també davant el Consell Permanent de l'Institut en dues ocasions més, 24 de novembre del 93 i 14 de juliol del 94, a fi de donar comptes del curs dels treballs del diccionari. Finalment, diré que a la reunió plenària de la secció del dia 13 de gener del 95, quan el diccionari ja estava enllestit, jo vaig fer una intervenció per dir que caldria començar a treballar en la redacció d'una introducció a l'obra, ja que ens havíem compromès a lliurar-ne el text complet i corregit a l'editor el dia 1 d'abril. Ens va sorprendre a tots en aquell moment que Badia ens informés que ell, com a resposta a la meva intervenció, que ell ja estava preparant un esborrany del pròleg i que ja tenia pensat passar-lo a Maria Teresa Cabré i a mi a fi que li féssim totes les observacions que creguéssim oportunes. També digué que després el passaria als altres membres de la secció perquè poguessin fer-li observacions individualment i que no obriria un debat entre tots. En la mateixa intervenció digué també que en aquell digué també que en aquell que ell anomenà projecte de pròleg insistia en la tradició lexicogràfica de l'Institut que s'inicià el mateix 1911, de manera que quedés clar que, entre cometes, sota presentacions vàries sempre ha existit un únic diccionari, el de l'Institut. De fet, Badia, més que un projecte de pròleg, ja tenia redactada la introducció del diccionari. Per què ens passà el text complet d'una manera gairebé immediata? Portar el següent títol, Gestació, història, contingut i formes d'aquest diccionari. Es tracta d'un escrit extens i circumstanciat que ocupa 39 pàgines en la versió impresa del diccionari, en el qual es veu l'interès continuat de Badia per aquesta obra i la seva implicació en tot el procés, des de la concepció fins a la publicació. Moltes gràcies. He intentat fer una síntesi de tot aquest procés complex. Moltes gràcies, Joaquim Rafel, per aquesta síntesi. Aquest Parlament de Joaquim Rafel, juntament amb el de Joan Beny i el de Joan Martí, ens han permès de conèixer amb detall la responsabilitat i el protagonisme de Badia a l'hora de fer de la secció filològica una entitat activa i emprenedora. Moltes gràcies, doncs, als tres ponents i tanquem aquesta sessió.